Barcelona és bona si la bossa sona. Tant si sona com si no sona, Barcelona és bona. A Teià, poc hi ha i poc hi haurà. Sant Pol, quina hora és? Els de Vilassar pengen ases i els de Premià gafarrons. Hereu de Girona, o Baix o Camatort. Gent d'Arbúcies, gent d'Astúcies. Els de Masnou, palangrers i res més. Ves a Argentona i sabràs el pa que s'hi dona. Terrassa, mala raça, i Sabadell, mala pell. Si a Lleida vas, cap o cavallera hi deixaràs.